Avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari, conjuntament amb el vicepresident i els consellers i conselleres, en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya, a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Aquesta pregunta estarà formulada en els 3 idiomes oficials que hi ha al Principat de Catalunya: el català, el castellà i també l'aranès a la Vall d'Aran. Toca a les catalanes i als catalans de decidir el seu futur. És a les seves mans i a les de tots nosaltres de fer-ho possible, el dret de les persones a decidir lliurement el futur del seu país. Visca Catalunya!